avui us contaré la història del drac i la princesa. Fa molts, molts anys, en una ciutat emmurallada, volava un dragó. Tenc molta gana. Si no em ve donau de menjar, destruiré la muralla i us menjaré tots. Els habitants de la ciutat estaven molt assustats i van decidir donar-li cada dia un animal diferent del poble. Així que el drac va venir el següent dia. El següent dia, el drac va tornar i va dir: «Tenc molta, molta gana. Si no me donau algo de menjar, destruiré la muralla i us menjaré tots». Es va obrir la porta i va sortir un pobre porquet. I el drac se va menjar. Com ja no tenien animals, varen decidir oferir-se ells mateixos. I com ho van fer? Per sorteig. I a qui li va tocar? A la princesa. «Oh, no pot ser! M'ha tocat a mi! Quina pena!» I el següent dia va tornar el drac i va dir: «Com no me doneu de menjar, destruiré la muralla i us menjaré tots!» I quan estava a punt de menjar-se la princesa, va aparèixer el cavaller Jordi i le va clavar l'espasa al coll. I quan el cavaller Jordi va derrotar el drac, de la seva sang va florir una rosa. El cavaller Jordi li va regalar la rosa a la princesa. I per això, cada any, el dia de Sant Jordi, els homes li regalen una rosa a les dones en senyal d'amor. I conte contat, conte acabat. Adéu, nins!